Més per Menorca demana que rebaixi l'edat per començar a votar als 16 anys. La formació política vol obrir el debat sobre el sufragi universal en aquesta edat i en aquest sentit equiparar els drets, els seus drets, amb els dels adults. Al carrer el debat ja està servit. Més per Menorca aposta per rebaixar l'edat mínima per votar als 16 anys. Argumenta que a partir d'aquesta edat ja tenen alguns drets i deures dels adults i, en canvi, no tenen dret a vot. Però està preparat un jove de 16 anys per exercir-lo? Els que millor ho saben són els que treballen cada dia amb ells. No crec que tots estiguin preparats, però sí n'hi ha molts que tenen una manera de pensar amb uns valors i un argument que molt vàlid i hauríem de provar-ho. Al carrer hi ha una important divisió d'opinions, començant entre ells mateixos. I tal com ha explicat la seva professora, depèn de l'educació rebuda a casa. Jo és que tinc família política, però a partir dels 15-16 anys ja vaig començar a dir de la maduresa i els interessos personals. La majoria no són prou madurs. Que voti qui vulgui. Jo no hi aniria. O de la seguretat de tenir un criteri propi. Pensaments que tenen els seus pares i això, i tal vegada li falta un poc perquè acabin de desenvolupar tot el que pensen i això. Actualment, 773.000 balears són cridats cada 4 anys a les urnes. Si s'incorporessin els joves de 16 i 17 anys, augmentarien 21.000 persones més i representarien un 3% del cens electoral. Pues ho trobo molt bé, perquè hi haurà més possibilitats de més gent que hi podrà anar. Perquè la joventut té d'anar per amunt, no? 16 anys crec que la gent no està desenvolupada mentalment. Aquesta proposta de Més per Menorca se suma a una proposició de llei que demana que els joves puguin presentar iniciatives legislatives populars també a partir dels 16 anys.